Bon dia a tothom, buenos días, bienvenidos a estas jornadas, benvinguts tots a aquestes jornades doncs, de la Fundació Pronama amb l'Associació Professional de Tècnicos de Mobilitat Urbana i també agrair a tot l'equip tècnic doncs, de Diputació de Gerència de Medi Ambient doncs, la feina i el seguiment que fan i impulsen d'aquestes jornades. També una salutació cordial a tots, a totes, però també tots, evidentment, com a tècnics de diferents administracions, d'entitats també sense ànim de lucre, regidors, regidores, per tant, donar-vos doncs, la benvinguda i l'arribada en aquestes jornades aquí a l'edifici del Pagó de l'Escola Industrial. Tot el que fa referència doncs, a la mobilitat és tot plegat una assignatura pendent. De fet, aquest és el títol que tenim, no? I si em permeten, els explicaré una anècdota que jo, entre altres coses, una de les coses que faig a hores extres d'aquí a la Diputació, de tant en tant faig una xerrada a persones que han perdut el permís de conduir, allò dels punts, i mirem d'alguna manera sensibilitzar-los perquè bueno, doncs allò que han fet doncs no ho tornen a repetir i s'agafin el permís, el codi de circulació d'una manera doncs, estricta, no? Però sobretot conscienciar-vos. No? Aquesta anècdota és una anècdota que podria explicar-los molts, però em vaig trobar una vegada un senyor que conduïa un vehicle de gran tonatge i passava, va venir allà perquè havia perdut els punts. Però per què havia perdut els punts aquest senyor? Aquest senyor havia perdut els punts perquè era un senyor doncs, ja d'una edat, bueno, la meva edat, ja uns 50 anys, en amunt, però de vegades aquesta edat ens passa que tots ens tanquem, no? Tots ens quedem allò bloquejats. I resulta que en un dels seus viatges internacionals va passar doncs, 15 dies, 3 setmanes fora i quan va tornar en el polígon industrial on hi tenien la seva base d'operacions, va resultar que hi havien construït una rotonda. Aquella rotonda aquell senyor no l'acceptava i de fet el que feia era passar per sobre la rotonda. Passava amb un camió de gran tonatge per sobre la rotonda. I quan li preguntes per què vas passar, és que em van posar una rotonda en un lloc que no tocava i em feia nosa. Bueno, molt bé, bueno, és aquí dins un error, tothom el té, una empipada, tot el dia. Però la segona vegada, per què et perdut la resta de punts? Això eren 6 més. I un no és per tornar a fer exactament el mateix, passar amb un camió de gran tonatge sobre la rotonda. L'anècdota d'aquest, si volen, ve a ser un botó de mostra, una tonteria, però d'alguna manera ens suposa que moltes vegades la línia recta per anar a un lloc, la línia ràpida per anar a un lloc, no sempre és anar per la línia recta, sinó que moltes vegades s'ha de vorejar i que, per tant, el que ens convé és poder fer una sensibilització per poder endreçar la circulació i moltes vegades aquella petita molèstia, aquell petit canvi, fa que el que facis facilitar la circulació i l'estalvi amb energia, però també amb seguretat pels conductors. Jo ara els llegiré unes paraules, més aviat en aquest sentit, però unes paraules en el sentit de que aquestes jornades doncs, són per aconseguir canviar doncs, això, no? Els usos i costums dels desplaçaments en els itineraris preferents i majoritaris de les persones, principalment de casa a la feina i viceversa. És del tot necessari aquest canvi que no té els agents promotors que caldria. És possible perquè la societat reclama cada vegada més un nou model de mobilitat que tingui alternatives a l'ús abusiu del vehicle privat motoritzat i, per tant, en aquest sentit, algunes empreses i organitzacions públiques ja hi treballen. La mobilitat laboral, majoritàriament, per anar i tornar del centre de treball, és un dels principals motius pels quals ens desplacem i això té com a conseqüència accidents de trànsit in itinere, que són la primera causa de mort per accidents laborals en l'àmbit espanyol. Alguna cosa falla, de manera evident, si cada 2 dies doncs, mor una persona en accident laboral de trànsit. 208 persones el 2016, 120 a l'anada o a la tornada a la feina i la resta durant la jornada laboral. Catalunya, que és una zona d'alta activitat industrial i laboral, com molts hi saben, l'any 2017 va haver-hi un total de 26 treballadors morts en accident. Víctimes d'accident de trànsit, el 76,9% de les quals no van ser accident de treball en desplaçament per anar o tornar a la feina. Durant l'any 2017 es van produir un total de 35.000 víctimes per accident de trànsit.
en l'entorn laboral, el mateix any es van comunicar un total de 109.000 accidents de treball en baixa, 14.000 dels quals van ser de trànsit. Segons aquestes dades, durant l'any 2017, els accidents de trànsit laboral van representar el 13,14% del total dels accidents de treball i el 41,14% del total dels accidents de trànsit. D'altra banda, l'impacte ambiental de la combustió dels vehicles de motor es manifesta en les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Un terç del total de les emissions de CO2 provenen del transport. Altres emissions de gasos contaminants, els òxids de nitrogen i les partícules en suspensió PM10 i PM2,5, tenen com a conseqüència morts prematures. Només a Barcelona ciutat moren cada any 659 persones i a la regió metropolitana de Barcelona més de 3.500 persones. A més, per tant, el nivell d'ocupació del vehicle en els desplaçaments a la feina és baix, la qual cosa provoca un elevat consum d'energia d'origen fòssil. Per tant, és evident que un dels objectius prioritaris per aconseguir el canvi de model ha de ser promoure la mobilitat sostenible, segura i equitativa en aquest tipus de desplaçaments. La consecució d'aquest objectiu exigeix l'aplicació de mesures relatives al transport públic i als desplaçaments a peu, amb cotxe compartit i amb bicicleta, que facilitin la transició cap a un nou model de mobilitat. Per això, és idoni donar a conèixer les bones pràctiques, les experiències reeixides que han canviat la manera de desplaçar-se als centres de treball de milers de treballadors i treballadores del nostre país i dels països. Una de les iniciatives que poden modificar la realitat d'avui, tan insostenible, és dotar-se de les eines necessàries que, en el nostre cas, és el Pla de Desplaçament de l'Empresa, el PDE. El PDE és un conjunt d'actuacions que pretenen optimitzar la mobilitat dels treballadors, afavorint l'ús de modes de transport alternatius al vehicle privat i racionalitzar l'ús del cotxe. El PDE concerneix els desplaçaments relacionats amb l'activitat professional, és a dir, tant els trajectes entre el domicili i el centre de treball com els desplaçaments professionals dels treballadors, col·laboradors i clients. En una primera fase, però, el pla de desplaçament d'empresa es pot centrar en els desplaçaments dels treballadors. Sens dubte, la tasca de promoure el canvi del mode de transport ha de ser impulsat per aquells que entenen la responsabilitat, administracions, empreses i treballadors, amb la finalitat de garantir el dret d'accedir al centre de treball de manera sostenible i segura. Les bones pràctiques són clau perquè el coneixement facilita el canvi de model. Iniciatives que impulsin els desplaçaments en bicicleta o que acreditin que el canvi és possible s'han de divulgar entre els treballadors i treballadores, empreses i administracions, perquè en definitiva són els veritables protagonistes. Altres iniciatives, com ara la redacció del Pla de Desplaçament d'Empresa de la Diputació de Barcelona amb més de 4.000 empleats, indiquen un canvi de tendència en la necessitat de gestionar la mobilitat laboral, un aspecte que ara mateix no és prioritari en les agendes municipals. La jornada d'avui, doncs, presenta experiències que han de servir d'exemple de com intervenir en l'àmbit de les administracions i les empreses i el seu entorn, polígons industrials, parcs d'activitat, etc., per aconseguir l'objectiu que ens hem proposat. Es tracta de trencar l'hegemonia del cotxe per arribar al centre de treball. En definitiva, provocar la irrupció d'un nou model de mobilitat social, ambiental i econòmicament sostenible, anar d'acord amb els compromisos climàtics de París i, sobretot, millorar la qualitat de l'aire dels nostres municipis metropolitans i convertir empreses i treballadors en agents actius imprescindibles del canvi que tants beneficis reportarà als mateixos treballadors, a les empreses i al país en general. Per tant, la Diputació de Barcelona, mitjançant l'Oficina Tècnica de Canvi Climàtic i Sostenibilitat i la seva secció de planificació ambiental, liderada pel diputat Junín, que no sóc jo, sempre han donat suport a la mobilitat sostenible dels municipis, camins escolars, electrificació de flotes municipals, plans de promoció de la bicicleta, etc. Però el 2017 el catàleg de serveis destinat als governs locals ja incloia una nova línia d'ajut per promoure la redacció de plans de desplaçaments d'empreses per als ajuntaments de la província. Els tres ajuntaments que els van sol·licitar, Ripollet, Gavà i el Prat de Llobregat,
el tindran a la seva disposició a finals d'aquest mes de juny. I, per a lloc de donar exemple, el mateix any 2017, aquí la Diputació de Barcelona es constitueix doncs, la taula de mobilitat i comença a redactar-se el seu propi pla de desplaçament d'empresa, TDA. També fa una campanya de promoció de la bicicleta per anar a la feina, agafa la bici, destinada al personal propi, l'èxit de la qual ens ha portat a repetir aquesta activitat aquest any 2018. Esperem, doncs, que els objectius amb què iniciem aquesta jornada s'acompleixin i que els puguem compartir amb tants municipis i empreses com sigui possible per aconseguir un canvi modal per anar a la feina més sostenible, més econòmic i més segur. Per tant, no passin per la rotonda, busquin el camí més idoni doncs, per fer els seus desplaçaments. Moltes gràcies.